Exercicis d'espatlla 2. Els objectius són reduir el dolor, guanyar mobilitat i enfortir la musculatura, per tal que podeu aixecar el braç més fàcilment i torneu a les vostres activitats habituals. Quan pugueu fer un exercici correctament i sense dolor, passeu al següent. Mentre els realitzeu, podeu notar tibantor, però no dolor. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Escalfament. Pressioneu suaument una pilota contra la taula i moveu-la fent cercles en un sentit i l'altre. Així, alleugereu el dolor i preparareu l'espatlla per l'exercici. Exercicis progressius asseguts o assegudes. Quan pugueu fer-ne un sense dolor, passeu al següent. Col·loqueu la mà del braç afectat sobre un tovalló i l'altra mà al damunt. Fregueu la taula inclinant el cos endavant fins on pugueu sense sobrepassar els 90 graus. Feu el mateix però sense ajudar-vos de l'altra mà. Llisqueu endavant fins on pugueu. Quan aconseguiu els 90 graus, passeu al següent exercici. Poseu-vos de costat a la taula. Llisqueu la mà cap endavant. Inclinant el cos, i intenteu arribar fins al màxim. Lligueu una goma elàstica a la cadira i feu el mateix exercici estirant d'ella. Això us ajudarà a guanyar força. Quan pugueu aixecar el braç uns 90 graus sense ajuda, passeu a fer la progressió d'exercicis d'en peus. Fregueu la paret tan amunt com pugueu. Intenteu arribar cada dia més enllà acostant-vos a la paret. Quan aixequeu el braç fins al màxim, passeu al següent exercici. Trapitxeu la goma elàstica i fregueu la paret estirant d'ella. Això us ajudarà a agafar força. Ara, a l'arribada al de tot, separeu la mà de la paret i torneu a baixar el lliscant. Quan pugueu fer 10 repeticions, passeu a l'últim exercici. Feu el mateix però sense la goma, separant la mà de la paret un cop arribeu dalt de tot. És molt important que feu els exercicis progressivament, en l'ordre indicat, i que seguiu les instruccions que us doni el o la vostra fisioterapeuta.